Soc llicenciada en literatura castellana, dono classes així a l'institut, però sempre pues, admirat el centre Castellut perquè funciona molt bé, perquè penso que hi ha pocs centres així i vinc sempre que puc. Sempre som els mateixos, som poca gent, però bé, aquí estem. Bueno, vaig a començar i jo crec que vaig conèixer a Benesiu el 22 de desembre de 2015, així en el Centre Cultural Castellut, amb motiu de la presentació del seu llibre guardonat amb dos premis que eren molt prestigiosos. Fou Gegants de Gel, que va ser Premi Llibreter del 2015, i Premi Crecells de 2016. Abans una companya de l'institut em va parlar de manera entusiasta d'ell, em va dir, un escriptor de Beneixama, molt interessant. La seva literatura no és comercial, utilitza un bon grapat de referències literàries, filosòfiques, culturals, en definitiva, ens fa pensar. Jo no podia creure-m'ho, però jo dic, és possible que dins d'un panorama de banalitat i fins i tot d'estupidesa hi hagi una veu que s'allune de tòpics i aposta pel coneixement i la complexitat del món? Pel que fa a aquesta qüestió, encara me'n recorde d'un article que vaig llegir en el 2004 d'un escriptor que li diuen Huelvenzu, José María, que deia el següent, i que és un article que a vegades l'ha posat als alumnes. En el cas de la novel·la, admitimos que se editan más novel·les i se lee más, però la qualitat del producte decae de manera alarmante. En mi opinió, lo que ha descendido, no solamente en España, es la calidad del lector, porque la calidad de la mejor literatura no ha cedido. A hores d'ara estic totalment d'acord amb aquesta afirmació. La narrativa de John Benesiu és de qualitat. Precisa d'un lector també exigent, perquè, com diu el Benzu, puede decirse que quien no se esfuerza en leer no leerá nunca nada verdaderamente interesante. I és clar que vaig gaudir moltíssim de la lectura de Benesiu, motiu pel qual sóc així i em dispose a assaborir i compartir amb vosaltres el plaer de dialogar sobre narrativa amb Irene i Joan. Bueno, pues moltes gràcies i, si voleu, pues podem començar per parlar un poc de la narrativa, no? A mi m'agrada molt Luis Lantero, no sé si el coneixeu, i ell té un llibre que parla molt sobre, entre línies es diu, sobre què és la narrativa. Ell diu que és l'arte de contar, que tal volta siga l'element primordial de la nostra humanitat. Diu, nadie sabe por qué, pero nos produce mucho placer narrar, recrear con palabras lo que hemos vivido. El placer de añadir un cuerno al caballo y de que nos salga un unicornio. De ese modo vivimos dos veces el mismo hecho, cuando lo vivimos y cuando lo contamos. I és de veres això, no? Benesiu afegeix una nota més enllà, no? I me recorde que diu, la mateixa narració de les coses és ja una projecció d'aquestes mateixes coses. I per tant, com ocorre amb els mapes, afegeix una distorsió d'allò que no aconsegueix conservar. Perquè quan tries les paraules per a contar, quan oblides, quan expliques, ja ho fas projectant alguna cosa a través de la paraula. Ja sabem que la paraula no és un espíritu. És una reflexió, no? Molt, molt interessant, penso jo, de lo que és contar, no? De quina manera, quan contem algun esdeveniment, ja no és el mateix. És com si fora diferent. I és la màgia que té, d'alguna manera, la narrativa, no? Bueno. Després voldria parlar un poquet també de lo que és la ficció,
la novel·la, i penso que té molta raó Vargas Llosa quan diu que la novel·la és l'arte de mentir para decir la verdad. No? La novel·la, jo penso que un novel·lista és un gran mentirós, no? Penso que és un mentirós, però que és un mentirós honest, el que ens descobreix les veritats, les complexitats del món, no? Les grans veritats. Hi ha una reflexió que vaig llegir en Gegants de Gel que em va agradar moltíssim. Vas dir, sí, i si un déu enganyador, considerant que la literatura és un engany, haguera fet que tota la nostra vida, tot allò que hem cregut estimar amb convenciments plens, fora fals. Això és la literatura de Benesí. Això és la literatura que és reflexiva, que necessita d'un lector exigent, però pense jo que és com un ram de cireres. Vas llegint a Benesí i t'has d'anar agarrant notes. I d'un autor, d'ell, te'n vas un altre autor. D'un altre autor te'n vas un pintor, d'un pintor te'n vas un filòsof. I és una cosa que, d'alguna manera, té la seva dificultat de llegir, però és molt gran de llegir-la. I jo reivindico aquesta manera d'escriure i reivindico també a un lector que més exige. No sé de quina manera es podria aconseguir, però és algo que veig jo en el panorama de la narrativa actual. Tenia una narrativa, efectivament, de qualitat. Es falta un lector també que sigui de qualitat. Bueno, crec que estic parlant massa. Jo vaig apuntant. No sé si estic passant-me un poc ja, no? I també volia comentar un escriptor que a mi m'agrada molt, no sé si coneixes tu, que li diuen Matías Henar. Sí, coneixeràs, no? Però és que fa una narrativa que m'assembla molt a tu. Quan no el coneixes, doncs és un francès però afincat en Barcelona, no? I fa una narrativa també en el que és molt important el viatge. Moltíssim important el viatge, les referències culturals. I també m'agrada molt. I un dia, doncs, casualment, en YouTube vaig veure una entrevista per un diàleg literari com el que estem fent nosaltres, no? En Javier Cercas. I ell va dir que a ell la ficció, evidentment, era un engany. Era una mentida. Però que era més savi el que feia aquest engany, realment, i el lector també. El lector, però que el lector que es deixa enganyar per la literatura, que es deixa enganyar per la ficció. I això és una entrevista que em va encantar de realment de lo que és la novel·la. La novel·la. També hi ha una altra qüestió que he estat jo pensant, i és que exactament la literatura d'avui en dia, la novel·la d'avui en dia, partís, jo sempre penso que d'una pregunta moral, d'una qüestió moral. I ahí entrem. Realment la literatura és compromesa, no és, penso jo, que ningú passa temps. És compromesa en la societat en la que visc. Sense tindre que posar així les connotacions polítiques. Però jo penso que la literatura és això, no? És una pregunta moral. És el preguntar-se quina és la societat que tenim. I això és el que ha vist també en la teua narrativa. I es veu molt bé també en Sere Malgàntia, en aquesta obra, no? I en ple n'hi ha una frase que m'ha deixat pensant moltíssim, no? Quan diu, així tenim tot, excepte les condicions dignes d'un refugi. A propòsit de la immigració. Realment això em va fer pensar perquè
en televisió, per internet, veiem contínuament imatges de l'emigració. Però jo em preguntava, i aquesta gent realment, què passa amb aquesta gent? No? I són els vaixells morts en el Mediterrani? I ja està, no continua ningú dient què passa. I realment, en una frase, con la de Benesiu, em va quedar clar tot. Així tenim de tot, menys el refugi. És realment, per a mi, impressionant este tipus de literatura, que també em recorda un altre escriptor francès que a mi m'agrada molt, que és Philippe Claudel. M'encanta aquest escriptor. És que en l'Institut de Castella tenim un club de lectura i hem posat diverses obres i fem qüestions d'aquest tipus. Bueno, pues, este home també diu que la novel·la, la literatura, no és un acte egocèntric en absolut, sinó que és un acte que permet conèixer el diferent, conèixer l'altre. I pense que és la literatura també teua, la que mos permet conèixer l'altre. Però també ens deixa el misteri. No està tot clar, com en la vida tampoc hi ha res clar. No? I també hi ha un altre element que vaig veure així, i és un personatge que vaig veure molt, molt bonic, que és un vell azerbaiyán, amb el que el protagonista juga als escacs i diu, sempre li agradarà dir que en un estat que busque la justícia ha de conservar i preservar la memòria. Va deixar. Increïble, no? Són reflexions que vem, que les llegim al llarg de la novel·la. I també jo crec que el que sempre t'hauran dit en esta novel·la, no?, és el turisme de desolació. Aquest turisme que està ara de moda, que, com el que contes en la novel·la, en Txernobil, no? Com ara està de moda fer-te la foto en la desgràcia. Jo això em vaig quedar al·lucinant. No pensava que la gent poguera anar fins a aquest punt, no? I hi ha una reflexió que fas molt interessant quan dius que avui en dia, en l'actualitat, la memòria lluita constantment amb la necessitat de l'espectacle. Un espectacle que aconsegueix amb el simulacre. I, evidentment, aquest simulacre és dins de la lògica del capitalisme. Bé, també m'ha fixat molt en els teus personatges, en els seus personatges tan excèntrics, no?, tan misteriosos, que no acabes mai de conèixer-los, però que bé, que és com la vida mateixa, com el que jo he vist antes. I també he arribat a pensar que aquests personatges tenen que veure en el títol de la novel·la, no? Són personatges que són com, i penso que nosaltres també, no?, com atlàntiques perdudes, com continents perduts. Dins del mar anem buscant a l'altre, però sempre estem perduts. M'agradaria que fes també pues, alguna referència a este concepte de l'Atlàntida perduda, no? Jo ho he entès des del punt de vista individual, no? Però pot ser que tinga també alguna referència en Europa, en l'Europa de ara. Vols que, bueno, no sé si... Agafa-li el fil i... Que conteste a això... Sí, conteste-li. Bueno. Moltes gràcies per convidar-me de nou aquí a Castellà. I bé, doncs,
gràcies també per tots els comentaris que has fet de la novel·la, no? I de, bueno, d'alguna manera del meu particular univers de perversió literària. I has citat alguns escriptors que són per a mi estimats, no? També, com en el cas de Matías Henar. No? Respecte de la pregunta en concret que em fa sobre la qüestió de l'Atlàntida, el plantejament meu va ser un plantejament col·lectiu. Encara que la novel·la se conta la qüestió d'uns individus, no? I una història d'uns personatges que, bueno, estan semiperduts, no? En aquesta espècie de mapa que se desfà en el territori europeu, jo pensava en l'Atlàntida agafant la idea d'aquella Atlàntida platònica, no? que llegim en el Critias o en el Timeo, en el que, bueno, el continent d'aquell desapareix, un diàleg és la continuació de l'altre, no sé, bueno, sembla que els atlants, pues, van ser un poc, com podríem dir, bueno, se van mirar molt a si mateixos, no? I un poc per la seva ànsia de riquesa o per la seva percepció de que ja anaven sobrats, van descuidar la qüestió política i la seva civilització se va submergir, no? Estos dies, quan hem vist el que passava a Venècia, heu vist les imatges terribles, no? D'un Notre Dame s'ha incendiat i Venècia se inunda, però en Venècia se pot fer una foto fantàstica, no? I és que heu vist les fotografies de les dones japoneses amb les mans així, plens de bolsos de bolses de comprar de Louis Vuitton, somrient, un somriure preciós, i en l'aigua per aquí, val? Amb una faldilla curta i en l'aigua per aquí. Són dos dones que caminen, que somriuen davant de l'espectacle aquell i que passaran a la història de la banalitat i de l'estupidesa universal. No? Ho dic perquè és que el món no s'atura, és a dir, nosaltres continuem comprant, no? I cada cosa que fem necessitem passar-la per la targeta de crèdit i per el consum i per el creixement, no? Que no deixa de ser un espectacle en cada telediari, mentre el món s'enfonsa tranquil·lament. No? I així ha passat a Venècia i, bueno, és una... Les aigües baixaran una altra vegada, però bueno, veurem fins a quan. No? A mi això me resulta molt, molt esfereïdor. No? I és veritat que comparava un poc aquesta Europa sorda, no? a tot el que té a veure amb els drets humans, veient que les persones s'ofeguen en el Mediterrani sense que nosaltres, més que, bueno, li dediquem uns segons de telediari que tenen a continuació després una altra notícia, no? Que xafa la primera i que te deixen atordit, i això encara s'agreuja més en les xarxes socials. I per això pensava que Europa podria convertir-se de nou en una Atlàntida. No? El títol de la novel·la ve un poc buscant en aquesta metàfora de contrast entre Europa, l'imperi austro-hongarès i l'Atlàntida platònica, no? Salvant totes les distàncies que puguen haver entre unes i altres. No? També la reflexió de l'imperi austro-hongarès, pues, et resultava curiosa, però la deixo per a després, si així en això ja t'he contestat aquí a la pregunta aquesta. Vale? Jo en aquest sentit també coincidisc amb això que dius, evidentment, i m'agradaria, al fil de moltes de les coses que ha dit Rosalía, perquè Rosalía, sí, pareix que tu i jo ens hàgim coordinat i fa mesos que no ens veiem, perquè jo havia pres unes notes molt similars. sobre les qüestions que plantejava ella i referent del tema de l'Atlàntida, sí. Tu la novel·la anterior, en Gegants de gel, exploraves el límit, la frontera, no? Aproximar-se a l'abisme i l'experiència d'estar en la línia, sí. D'estar o caure a un costat o caure a l'altre. A mi em fa la sensació que aquesta novel·la va un pas més enllà pel que fa a la qüestió de pensament i de reflexió en el que refereix a les qüestions espacials. Bé, jo tinc certa mania per les qüestions de l'espai en la literatura, per tant, m'encaminaré sempre per ací. Però crec que és una novel·la que té una profunditat conceptual molt forta sobre la qüestió de l'espai. I en aquest sentit, crec que Gilles Deleuze apareix citat en algun moment de la novel·la i crec que complixes, o la novel·la complix un dels pensaments de Deleuze quan diu que escriure no té res a veure amb significar, sinó amb cartografiar. Fins i tot en cartografiar nous paratges que encara no han estat escrits i que encara no han estat explorats. Aquesta visió d'Europa com un continent a la deriva, quan en realitat és geogràficament tot el contrari, és, jo crec,
un deslinde d'això que fa de l'ES, no? De creació d'un nou paratge, i crec que en aquest sentit aquesta novel·la se situa en una part molt interessant de la narrativa catalana contemporània, perquè deixa de parlar de les coses d'ací per a parlar de les coses universals, per a parlar de territoris universals. I tu partixes de Trieste o ancores la novel·la a Trieste, sí, com un d'aixòs llocs que és frontera però que també és un lloc d'una profunditat històrica, cultural, lingüística enorme. Mm-hmm. Per què Trieste? Què t'atrau de Trieste? Bueno, em semblava realment increïble que una ciutat d'un tamany que crec que és més xicoteta que Alacant, sí, poguera tindre una concentració d'escriptors universals tan bèstia, no? Això és una cosa que només deu de passar així, com a qualitat d'escriptors per quilòmetre quadrat, només deu passar a Sueca i allà, no? I és veritat, no? Però la qüestió és que a mi em tenia colpresa aquesta història de que una ciutat, diríem, no de les principals ciutats italianes, evidentment, i no de les que està en els tours de les visites habituals i tal, fora una ciutat tan poderosa a nivell literari. Això és la primera llum que m'arriba quan comença a llegir escriptors que tenen la red de la Trieste o que han escrit a Trieste, i aquests llums que fan aquests escriptors comencen a arribar-me, diríem, molt intensament, no? Estic parlant de Claudio Magris, de Gianni Stupari, de Slatapper, de les coses que va escriure Joyce allà, de Italo Svevo, en fi, i me deixe segur, no?, alguns per allà. El cas és que tot això em fascina i comença a investigar un poc sobre la ciutat. Bueno, trobo algunes coses que sabia o que mig sabia, no? Pues que la ciutat, clar, no havia estat sempre italiana, sinó que havia estat sota el domini de l'imperi austro-hongarès, que era la seva eixida al mar, no? Aleshores, aquesta connexió amb l'imperi austro-hongarès em porta els textos de Stefan Zweig, no? I torna a llegir El món d'ahir, que és un llibre per a mi meravellós, amb una melangia exquisita, no? El mateix títol, no? Del món que ell veu desaparèixer davant dels seus nassos i que el porta a aquest final tan tràgic, no? Però el cas és que tot això comença, diríem, a crear-me ahir una espècie d'esperit que creix, no? D'esperit que creix, i que pense que la novel·la pròxima que faré haurà d'estar... Això vos estic contant en el període que va entre Gegants de Gel i Xerema Atlàntida, no? Que va a parar ahir. Però després hi havia una altra cosa, i és que jo volia parlar del simulacre i de la nostàlgia. Aquestes eren les meves idees fonamentals per a la novel·la. Aleshores vaig pensar si Trieste era un lloc per a parlar del simulacre o no. I bueno, pegant-li voltes a l'assumpte i tal, vaig trobar aquella visita que fa Buffalo Bill a Trieste. Bueno, Buffalo Bill va recórrer tota Europa, o sigui que no era raro que haguera estat en Trieste, va estar en moltes ciutats, a Barcelona també va estar. Però bueno, el cas és que Buffalo Bill va passar per Trieste, i Buffalo Bill era per a mi la metàfora perfecta del simulacre, no? Del simulacre amb èxit, perquè fins i tot aquells crits del que fan els indis en les pel·lis que nosaltres imitàvem tant quan eren xiquets, no? I jugàvem a indios i vaqueros i tot això, i eren una ficció que s'havia inventat el Buffalo Bill per a fer més creïble l'espectacle, no? Del Buffalo Bill van passar a les pel·lícules, i de les pel·lícules han passat al nostre imaginari del que significa ser indígena en Nord-Amèrica, no? Bueno, total, que aquesta espècie de construcció fictícia sobre les coses, que també havia passat per Trieste, me va fer pensar que tot en la novel·la havia d'anar a parar allà. I després has citat a Deleuze i les qüestions de la cartografia. Clar, a mi m'interessava especialment aquesta visió de les coses que fa mantenir una distància o una espècie de calaix, no?, entre el mapa i el territori, diguem-ho així. Agafat també el títol de la novel·la que hi ha de Houellebecq, no? En efecte, una cosa és el que tu veus en el mapa, que és una interpretació, tu has fet referència a això també, Rosalía, abans, i altra cosa és el territori que tu trepitges, no? I aquesta distància per a mi és molt interessant, perquè en realitat nosaltres caminem per un lloc que és diferent per a cada un de nosaltres. O sigui, fins i tot quan vas a una ciutat o quan tens una idea d'una ciutat, és impossible que la ciutat sigui el mateix per a...
ni tan sols a voltes s'aproxima, no? per a nosaltres, perquè cada un té el seu mapa de les coses, és a dir, la seva interpretació de les coses, i situa els puestos aquí i allà. I una altra cosa és la realitat, però la realitat és intangible, és a dir, no existeix en definitiva. Aleshores, bueno, mentre estava llestint la novel·la, se van produir aquestes connexions ahí. Aquella exposició del Centre Cultura Contemporània de Barcelona, on hi havia un artista que havia agafat un GPS, l'havia col·locat al cos d'algunes persones i havia serigrafiat després en una tela immensa el pas d'aquestes persones per les avingudes de les ciutats, que produïa una llum diferent en cada cosa, em va semblar molt suggeridor. Ara heu vist que esta setmana passada l'Institut d'Estadística, l'INE, havia col·locat un dispositiu en els telèfons mòbils per a rastrejar els moviments de la gent, i bé, l'art sempre va davant de la realitat, en este cas. Els artistes ho havien fet abans, però clar, és una història tremenda, no? Això de que ens guien per... I pensava un poc en quines llums havia deixat jo ahí en la meva trajectòria passant per puestos i tal i qual. En fi, tot això és el que em va suggerir aquesta qüestió del territori que tu parles i que em va centrar d'alguna manera en Trieste, no? Com una ciutat molt viva. Després vaig viatjar a Trieste, jo no havia estat mai, però he estat 3 dies només, i aleshores em falta molt per recórrer allà. Vull dir que hi ha moltes coses que m'he deixat. Mira, m'he oblidat abans de Rilke, que va escriure allà les elegies del Duino, allí al castell de Duino, que és al costat de Trieste, no? Uns quilòmetres, en fi, i hi ha molta tela que tallar en aquesta ciutat, sí. Sí. Semblava que havies estat més de 3 dies allí, eh? Bueno, és que del futur, la meva intenció és anar i poder recórrer alguns dels puestos que ahí estan descrits i no he xafat, no? És una cosa curiosa això, perquè clar, ara se poden fer moltes trampes en la literatura, no sols, o sigui, els escriptors poden ser mentirosos, però i el Google Maps, vull dir, el que te dona això. No, és veritat que abans, no sé, quan tu fas, si fas per exemple una literatura descriptiva, pues, tu pots descriure al mil·límetre un carrer d'una ciutat de Xina, excepte que sigui un lloc d'estos de secrets militars que no apareix, pues la resta la pots descriure i qualsevol podria dir, mira, com es nota que ha estat allí, home, a veure, sí, està bé, pots estar, però també pots donar-li a l'home net aquell que baixa i fotografies tot d'una perfecció que va més enllà de la mirada humana, no? Perquè la tens allà, la fotografia, per a poder, no sé, així que tot ha canviat, no?, amb les tecnologies, clar. I el tema de la nostàlgia, que has comentat abans, que sí, que apareix en la... Sí, bueno, jo quan construïs les històries sempre partís de conceptes que d'alguna manera he llegit o que m'han interessat en la filosofia i que ara vull convertir en algo narratiu, no? És a dir, desplaçar-me un poc de l'eix de la filosofia per a vindre-me'n a un territori més amable, no? No diré que és més fàcil, però bueno, és més amable perquè pots dir el que vulguis sense que tingués a un investigador dient, escolta, això no és així o tal, no? Perquè al final pues, és una novel·la, no? Però, bueno, aquests conceptes, per exemple, en Gegants de Gel, pues, vaig agafar el concepte de frontera, el concepte d'identitat i vaig jugar amb ells, no? Amb això, aquí els conceptes són, encara que el concepte d'identitat continua present i la frontera també i tot això, però jo m'he fixat sobretot en la nostàlgia i el simulacre. La qüestió era de la següent manera. Jo volia que els personatges se notaren un poc perduts. De fet, el narrador és el mateix narrador que en Gegants de Gel i el mateix que en Intercanvi, que és la novel·la primera. És un narrador un poc ingenu, que no sap molt bé quin és el seu comès en la vida i va per els llocs pues, molt bé sense saber què busca. I aquí s'ha trobat en uns personatges que se li assemblen, perquè el cas de Mirko Bevilacqua també és un personatge que no sap molt bé què vol. Busca, o sigui, ells, se nota que han perdut alguna cosa, no? Però aquesta cosa que han perdut no la poden respondre. No la poden respondre, diríem, una pregunta directa. Aleshores, al no poder respondre per això, la nostàlgia es deixa en una situació d'incertesa i de desequilibri. I volen omplir-la buscant les coses autèntiques, no? El que nosaltres anomenem vivències així autèntiques, no? Tot el món volem tindre vivències autèntiques. Quan viatgem, tot el món voldria visitar llocs autèntics, no? Tot el món voldria que la seva experiència fora l'experiència, no? Voldríem fer-ho. Estos també volen fer-ho, però clar, al mateix temps que viatgen se donen compte que aquesta autenticitat ha desaparegut. Vull dir, tot s'ha falsificat.
tot, fins i tot Chernobyl és una falsificació en un sentit, no? I clar, tu allí veus com estos tipus que han perdut algo i no saben què és, volen substituir aquest algo per una autenticitat que no van a trobar i acaben d'alguna manera caient en el simulacre. Jo crec que són personatges i a veure, ben volents, no? És a dir, que no, ells no tenen malícia, no, no estan, però sí que cauen un poc en el parany de tota aquesta sensació de necessitat del viatge, no? I bueno, alguns els donen informació sobre la seva vida, com és el cas de Mirko Bevilacqua, no? En un final, però ni tan sols ell comença el viatge pensant en què vol això. És simplement una cosa que va trobant en la mesura en què la novel·la avança. D'alguna manera, per abundar un poquet en aquesta qüestió de la nostàlgia, sí que m'interessava el fet de diferenciar entre una nostàlgia reflexiva i una nostàlgia reconstructora. No? Per exemple, perquè ens entengam, una nostàlgia reconstructora és aquella que, en la que uno vol reconstruir el passat fidelment i que viu en el passat. No? Que, clar, pues, jo què sé, pensa que els temps passats han sigut millors per a ell i aleshores pues, intenta reconstruir la història sempre té la mirada posada en darrere, per exemple vol que una ruïna es convertisca en algo de nou habitable i vol reconstruir la ruïna tal qual. La nostàlgia reflexiva és una nostàlgia distinta, no? Perquè és una nostàlgia que és conscient que les coses han passat, però és conscient que aquestes coses no van a tornar, sinó que la línia del temps se projecta sempre cap al futur. Que cada vivència que tu fas és una vivència, diguem, primúltima, no? És primera, perquè és la primera vegada que la fas, però és l'última perquè no tornaràs a fer-la mai més així. És aquest concepte de primúltim que està en la filosofia de Yankelevich. Yankelevich és un filòsof francès deixeble de Bergson. És per a mi poderosa, ell reflexiona bastant al voltant de la nostàlgia i és molt poderosa en aquest sentit que ens deixa la nostàlgia com una cosa necessària per a viure, però sempre i quan no sigui una nostàlgia reconstructora. Perquè si és una nostàlgia reconstructora, aleshores podem caure en una sensació d'immobilitat absoluta. No? I jo crec que això no és ni és el meu objectiu, ni crec que hagi de ser l'objectiu general de la societat o de la literatura. No sé. Les coses han de passar endavant i no endarrere. Clar. En aquest sentit, sí. Jo també ho has esmentat tu, Rosalia, pel que fa al plantejament moral, no?, que té la literatura, i doncs, també apel·la a això que estava dient Joan. A veure, com ho explico això? A mi m'ha fet pensar que els personatges són el que deia ella, no? Són illes a la deriva, que van buscant-se, en aquest moment intenten fer un procés reflexiu per saber qui són, d'on venen i poder encarar un futur. Potser justament és l'exercici conceptual que hauria de fer Europa, pensar qui és, d'on ve, cap a on va, perquè Europa ha caigut en el simulacre en el que cauen els personatges de la teua novel·la, fent turoperadores que van a Chernobyl a veure radiacions. I en el cas de l'estat espanyol, si Europa és un simulacre, a mi em fa l'efecte que el panorama a l'estat espanyol encara ho és més, perquè tots aquests llocs que tu retractes, el cas en concret de Trieste i tota la implicació que té com a lloc o com a escenari de memòria de la Segona Guerra Mundial i tot el que passa allí, que passen moltes coses, va canviant de mans el país i allò té unes conseqüències humanes devastadores per a la població. Això potser Europa ho ha mig digerit, però és que l'estat espanyol no ha ni començat a mastegar el que va passar ací a partir de l'any 36. Reconstruir els llocs de memòria, en alguns casos, acaben convertint-los en un simulacre, és el que ha passat justament amb Chernobyl i amb altres espais que s'han turistificat i s'ha fet d'un espai que havia de ser un espai de reflexió i de recuperació del que era el passat per a poder enfrontar el present i poder encarar el futur, això s'ha devastat. Però és que l'estat espanyol jo crec que no ha començat ni així. S'han fet moltes novel·les, de fet, no? Hi ha una obra que es diu Otra novel·la sobre la guerra civil. És de Cercas, no? La última. Jo no l'he llegida, eh? No és de Cercas? Jo no l'he llegida, eh? No tinc ni idea de què va. S'han fet moltes novel·les sobre la guerra civil, sí, és veritat. Però és que socialment no s'ha digerit per a res la guerra civil. Tu creus que al final la literatura podrà ajudar a digerir el passat? Podrà ajudar a que siguem capaços d'enfrontar-nos als llocs de memòria com a llocs de memòria, com a llocs d'homenatge, d'honor i de reparació, i no com a simulacres? A mi m'agradaria pensar que sí. És a dir, m'agradaria pensar que les reconstruccions
i l'enfrontar-se al passat ha de vindre de la, amb l'ajuda de tot, no? Per exemple, ara mateix hi ha en cartell la pel·li d'Amenábar, no? Sí. Una pel·lícula correcta, no? A nivell cinematogràfic, tampoc és per a mi una... Però és una pel·lícula que podíem haver fet en els anys 80 aquí, o després de la mort de Franco, en tot cas, una pel·lícula necessària, diguem-ho així, no? Perquè els xavals puguen veure les coses que havien passat, els xavals que érem nosaltres en els anys 80, què sé jo. Però ha vingut ara, no? En l'any 2019, és a dir, 40 anys després de morir Franco. És una evidència, no? Un símptoma de com estan les coses. I sí, jo crec que, a veure, clar que crec que la narrativa ha d'ajudar a aquesta reconstrucció a través de les novel·les, a través de les ficcions cinematogràfiques també, i ara que ho aconseguisca o no ho sé, perquè ahir depèn també molt dels agents socials, no? Vull dir, dels mitjans de comunicació i dels partits polítics i tal. Jo crec que, és, bueno, des del meu punt de vista, el fet que, no sé, que la dreta espanyola pues, hagi mirat sempre el franquisme com, com l'hermano mayor, no? Pues clar, no ha ajudat molt a que les coses hagin funcionat bé, no? Al no haver aquesta distància ha estat la cosa un poc regular, no? I després les coses també a lo millor s'han fet després, pues clar, i ahí se van enconant i tot es converteix en un espectacle. Fixeu-vos l'assumpte de l'exhumació de Franco, si no ha estat un espectacle. Mm-hmm. O sea, un espectacle conduït per un govern socialista, no? En este cas, però, bueno, i propiciat per això també, però un espectacle amb les càmeres, amb la televisió, amb les salutacions dels militars davant de les banderes, no sé què, una cosa, bueno, totalment innecessària per a mi, no? No l'exhumació en si, sinó l'espectacle. No, la parafernàlia. Sí, és com si haguem perdut la capacitat de fer coses sense que al mateix temps siguin un espectacle, val? I això jo crec que resulta molt greu. Resulta molt greu perquè fa que les societats no s'encaixen en el passat. Jo, per exemple, quan parlem dels assumptes de la memòria, jo crec que la memòria és indispensable, no?, per a que una societat pugui funcionar. Però al mateix temps també vull dir que crec que no és l'única cosa que ens ha de fer tirar endavant. Vull dir, la memòria és una cosa que té a veure amb la dignitat, no? I ja està, però no és l'única cosa que ens ha de fer sobre la que hem d'estar girats, perquè, bueno, ja per exemple Nietzsche és molt crític amb aquesta qüestió, no? Hi ha una, en la segona consideració intempestiva, diu que la memòria te deixa anugat, no? És a dir, que una persona que té molta memòria no pot mirar endavant perquè està sempre mirant endarrere, mirant les grans fites del seu país, per exemple, en el sentit patriòtic, o mirant el que va passar amb les víctimes, el discurs, perquè el discurs de les víctimes, si és un discurs molt, molt, molt gran, tanca un poc els assumptes de l'expectativa, dels horitzons d'expectativa. Les víctimes han de tindre la seva memòria, però no poden ser les víctimes les que reconstruïsquen el futur. O sigui, no se pot reconstruir el futur des del punt de vista de la víctima, jo crec, eh? S'ha de reconstruir el futur des d'un punt de vista de consens. Però això no vol dir que ens hem d'oblidar de les víctimes. O sigui, és una indignitat que les víctimes no tinguin un soterrament digne. Això és una cosa increïble que passa en aquest país. Jo, vamos, és que a qualsevol persona que... Jo, quan explico això, penso en Antígona, no? El personatge clàssic. És que és un cas perfecte per a veure com... O sigui, tu expliques la història d'Antígona a qualsevol persona amb un sentit comú mínim i a qualsevol persona, diríem, de la dreta i comprendria el drama d'Antígona i diria, evidentment, Antígona ha de soterrar el seu germà encara que la llei de Creont diga que no pot soterrar-lo i s'ha d'enfrontar a la llei perquè és la justícia que està per damunt de la llei humana, no? És a dir, estem parlant dels morts i, per tant, la qüestió dels morts ha d'estar per damunt de la llei humana, vale? Tot el món entén això. Per tant, què passa aquí en Espanya? I aleshores dius, bueno, aquesta ja no és el mateix. Com que no és el mateix? O sigui, és gent que té els familiars soterrats i que volen traure'ls d'un lloc que no poden traure'ls ells com a família. Aleshores, no sé, me poso un poc nerviós i tot, en un compte, però és que, clar, em sembla... Recordes que les persones diguen, no, jo no vull, o jo no sé, no? O me dona igual. S'ha de fer, vull dir, i l'Estat ha d'ajudar les persones. És increïble que Rajoy diguera allò de... rient-se, no?, de que havia destinat 0 euros a ajudar a aquestes persones a soterrar. Bueno, doncs pues val. No sé, crec que m'he anat un poc de la no, pregunta. No, en realitat no tant, perquè... Ha sigut culpa de Rajoy. Si tornem a la cultura dels personatges, que també ha comentat Rosalía abans, els personatges
estan molt lligats a aquests llocs de memòria. Vull dir, sí. L'imperi austro-hongarès, Trieste, condiciona la trajectòria de Mirko. Totalment, molt, totalment. Molt. Però la de Clara també. I la de la dama croata. Sí. És un personatge deliciós. A mi em sembla fantàstic. És redó, comença, acaba, té la seva història, té el seu sentit, té la seva ubicació concreta en la novel·la. També. I són llocs de memòria, són llocs que tenen una estratigrafia en el temps molt profunda de moltes coses que han passat. I això, en certa manera, tindre capacitat de reconèixer els llocs de la memòria des de la profunditat i no des del simulacre, permet a aquests personatges avançar. Permet tindre una nostàlgia reflexiva i no una malenconia. Sí. O que no es queden atrapats i apegats al passat, no? En aquest sentit, tu com has creat aquests personatges? Com els has dissenyat? Com has anat dissenyant-los? Bueno, jo quan escric vaig bastant a escenes, eh? Vull dir, no sóc un planificador de la novel·la. Tenia les idees que vos he explicat abans, en els conceptes, tenia la localització i després els personatges avancen més a trompicons, és diguem la part més, o, bueno, més inestable de la novel·la o que potser de vegades em costa més, no? També la fa que de vegades la novel·la s'atasque, no? Bueno, o que l'escriptor s'atasque escrivint la novel·la. He pensat en Mirko com un personatge que d'aquells que de sobte, a veure, no, és un personatge amb un nom italià, però que no és italià, que viu a València, o, bueno, que parla valencià en teoria, però... En teoria perquè no ho sabem. No, no ho sabem, ja, podria, ja ho sé, ho sé, ho sé. Però, bueno, el cas és que no hi ha ningú esment d'això, perquè no m'interessa, evidentment, posar-ho, però, bueno, és un personatge d'aquí, no? I al mateix temps no ho és. A mi sempre m'ha fascinat això, quan era xicotet sempre, si alguna volta tenia un company en el col·le o en l'institut o en la facultat que tenia un nom alemany, no? Però que parlava com jo i tal, sempre dia, hòstia, quina història tindrà este tio? Sempre m'apareixia que les històries nostres, no sé si entre vosaltres hi ha algú així, però sempre semblava que les històries nostres eren com més banals i que les històries d'ells eren més interessants. I després quan vaig llegir en Vilamates, que Vilamates diu que tot allò que és estranger sembla sempre més digne, vaig dir, això és el que me passa a mi, que el que és estranger em sembla més digne, però em sembla, no vol dir que ho siga, evidentment. Clar, nosaltres tenim les nostres històries que són igual ben vàlides que les altres, però hi ha una llum que té que veure amb aquesta territorialització, amb aquest substrat del nom, que a mi me connecta a les històries, és a dir, m'apeteix i m'agrada pues, poder contar una història d'un tio que té aquesta excentricitat, no? Com has dit tu abans. No, és estrany això, vull dir, no és el normal, però passa. No és que m'ho he inventat jo, és a dir, clar, vosaltres sabeu que n'hi ha un fum de gent que viu per aquí i que no ha crescut aquí o que no té les arrels aquí. I després, alguns d'ells tenen un passat supertràgic, no? O superviolent en la Segona Guerra Mundial. Aleshores jo, caram, sempre quan veia un d'aquells que tenia el cognom alemany, dia, i el seu avi, seria... No sé, això sempre m'havia fascinat, però abans de ser escriptor, vull dir, quan estava construint històries però sense escriure-les. I aquesta és la diríem la gènesi de Marco Bevilacqua. Després, la gènesi de Clara Bernat i de Vlad Kavavich és ben marcada un poc, en el cas de Vlad Kavavich, ben marcada pel voler contar també la història d'un personatge croata que també vinguera per aquí, que Croàcia és un país... Jo què sé, a mi m'ha passat en això el que potser us ha passat a alguns de vosaltres, no? I és que quan hem crescut, nosaltres sabíem que existia un país que s'anomenava Iugoslàvia. I Iugoslàvia era un país ple de nacionalitats, però jo quan estava a l'institut no era un especialista en història, ni ara tampoc. Així que jo coneixia Iugoslàvia i coneixies els equips de futbol o de bàsquet que hi havia i tal. Després la cosa se va posar un poc lletja i de sobte te vas donar compte que ahir n'hi havia un fum d'històries, no? Ja m'ha entregat. Clar, també vas creixent i arribes al moment de poder investigar, perquè de l'institut realment la història a dures penes, i arribava a la descolonització. Vull dir, els estudis nostres, la formació històrica nostra en nivell d'ensenyament mitjà, jo què sé, jo recorde, o sigui, la Primera Guerra Mundial era com en el mes de maig, i ja està, punt final. Per tant, recordava lo de l'atemptat de Sarajevo, això tot... Tenia coses que són machacones, eh? L'atemptat de Sarajevo, la Revolució Francesa, va, sempre... Però no... El per què, això... Bueno, total, que quan Iugoslàvia se desfà,
va aparèixer aquell país que era Croàcia, que tenia un escut com una, un tauler d'escacs, a mi que a mi m'agrada, bueno, jo jugo als escacs i aleshores això me recordava molt... Però això juguen als escacs, sí. Clar, no és jugar als escacs perquè per a mi és una cosa molt volguda això dels escacs. De fet, jo estic federat en un equip d'escacs i jugo als escacs i competís en un nivell mediocre, però ho faig. I... Ho vaig imaginar també, sí. Bueno, aleshores tenia ganes de contar la història d'un personatge excèntric però que fos un personatge croata, no? I és este cas de Vlad Kavavic. I el cas de Clara Bernad és el personatge potser que més... Jo crec que és el més fosc de tots, el del que menys coses se saben. Que se diga Clara no és una broma, vull dir, és així, és Clara perquè no s'entén res, és una paradoxa. I necessitava ahir un contrapunt en un personatge femení ambigu, no? Perquè és una dona plena d'ambigüitats sexuals i de molts tipus, i bueno, que farà un poc de contrapunt amb aquests personatges masculins un poc de desnortats, no? Sí que recordo quan escric mai faig el que molts escriptors fan i recomanen que es faça, no? Que és pues, fer-te una fitxa del personatge on tu descrius per a tu, no? Les característiques del personatge per a després no perdre, era això. Com que jo sé que els personatges han de viure, vull dir, han d'estar vius mentre jo faig la novel·la tarda temps i el personatge també canvia al mateix temps que jo canvia, no? No vull que siga un personatge tan fixe. Bueno, evidentment ha de tindre una coherència, això sí, però preferís arriscar a que hi hagi incoherències a no a fer un personatge ahí super definit, perquè, atenció, nosaltres també tenim incoherències com a personatges vitals, les tenim. I per què un personatge d'una novel·la té que ser tan perfecte? Tampoc m'interessa, per exemple, la descripció física dels personatges. Només en el cas que hi hagi un tret físic que sigui especial per al personatge i que li faci, diguem, pensar en ell mateixa, potser puc explicar-ho. Però no és el cas especialment d'aquests personatges i si vos fixeu, no sabem res. O sigui, no saps si són alts o baixets, si són... N'hi ha una referència a l'edat en un moment donat, però és una cosa que és de passada. No sabem si... A mi no me... Lo de la descripció no me va, no? Preferís parlar d'altres coses. I deixar un poc que cada persona imagine el personatge com vulga, no? Que cada lector ho imagine com vulga, crec. Un poc aquest és l'assumpte. Els personatges centrals eren tres. Després vaig recórrer a personatges secundaris. Has nomenat abans a Tural Gurkuban, que és l'acerí, no? Això me... És que a França, a París, en el lloc este, en el Jardí de Luxemburg, allà hi ha uns personatges brutals. Els que juguen a l'escac. Sí. Jo he estat allí jugant moltes vegades, sempre que he anat a París, he anat a jugar compulsivament, i aleshores allà trobes, excepte dones, trobes personatges masculins, tots els que vulguin, perquè dones apenes n'hi ha. Però hi trobes, jo què sé, des de tipus ben vestits, uniformats quasi, que venen de la feina, i van i se senten allí jugant unes partides, fins i tot a senyors mal vestits i tal, que són boníssims jugant, però... I vaig pensar que, bueno, claro, allà n'hi ha històries, no?, entre ells, i n'hi ha molta gent de fora, de França, i bueno, vaig pensar un poc en aquest personatge com una construcció que m'apetia, no? També és el lloc d'on ve Kasparov, no? I aleshores, pues, bueno, era un petit homenatge, això, este de Cubane. Clar. Això, en referència al tema de les descripcions, sí que és veritat que en les teves narracions no abunden les descripcions, però com ha esmentat Rosalia, sí que abunda és un pom de cireres, no? Que estan totes mesclades amb el rabet de cadascuna de les cireres i van, agafes una i estires i traus un rastre de cireres que són un rastre de referències al context cultural, sobretot occidental, no? De si en filosofia, en música, en pintura, etc. I Rosalia deia que és difícil de llegir, no? Que això implica un esforç, els autors que ha citat també feien aquesta referència, i és de veres, són difícils de llegir, o més això, són complexes, són lectures exigents que necessiten... Temps. Temps. I digestió. Necessiten temps. Sí. Això, a mi em fa l'efecte que en este cas concret, les seues novel·les són un exemple molt clar
del que es considera el que és la postmodernitat, no? O les lògiques de la postmodernitat quan la mirem des de la literatura. I és que si en algunes èpoques el que ha predominat ha sigut la necessitat de ser original, la necessitat de crear arguments nous, de crear històries noves, de crear personatges mai abans vistos i de crear una xarxa de referències totalment innovadora, se suposa que el que fa la cultura postmoderna és agafar i recosir tota una sèrie de significats que ja han estat elaborats prèviament o de referències que ja anaven surant pel món, mirar a veure com encaixar-les per a crear una estructura que siga coherent i que doni forma a tot aquest seguit de referències. I jo m'aventuraria a dir que la teua literatura va en aquest sentit, que hi ha molta gent, jo no sé si a tu t'agrada l'adjectiu postmodern, perquè hi ha molta gent que se'l pren molt malament, quasi com un insult, però crec que és una literatura d'extrema contemporaneïtat per això, perquè és postmoderna en el sentit que veu de moltes referències. Tu, la filosofia és fonamental en aquestes referències, però com aconsegueixes anar triant, anar fent? És pel teu bagatge o perquè fas una recerca específica per a buscar referències i construir-les? Mm-hmm. Bueno, comencem dient que a mi no m'incomoda aquest adjectiu de la postmodernitat, no? Saps que és controvertit. Sí, sí, no... ho sé, no sé, però bueno, és com... A veure, tampoc m'entusiasma, vull dir, que jo al final sóc un tio de Benixama que escriu coses, no? I resulta que les escriu... Radicalment postmodern. Claro, radicalment postmodern, com no podia ser d'una altra manera, perquè Benixama està ahí al costat, igual que estem aquí, i justament Benixama, si us fixeu, és el novembre del 2019, exactament el mateix que és a Castalla. I aquesta és la qüestió, vull dir, què anem a fer? Si som... Nosaltres escrivim des del moment en el que estem. Jo com vaig a fer ara una novel·la del segle XIX? Vull dir, saps? Clar, evidentment que la narrativa del segle XIX té virtuts i que hi havia una narrativa del segle XIX excel·lent, no? Sí. Però bueno, era el segle XIX, jo què sé, què vaig a fer? És possible, perfectament possible, que la gran majoria de les novel·les que estem escrivint ara passen, o sigui, siguin brossa d'aquí a 50 anys. Evidentment, el meu és inclòs, és clar. Podria ser, perfectament, no? Jo ja sóc conscient d'això. Però, bueno, però jo pensé, per aquest taller, que la novel·la del segle XIX, és una novel·la realista, però és una novel·la que, diguem, va perdre el que és la petjada de Cervantes. Perquè, efectivament, ara es pareix més la novel·la a allò que al segle XIX. Sí, sí, cert. A l'ànima, no? Sí, sí, sí. Perquè sí, el Quixot, efectivament el Quixot no tenia ni el nom de novel·la, perquè el Quixot és tot, ahí cap tot. No? Ahí cabia poesia, ahí cabia narrativa curta, tot. I la narrativa teua pensa que també és molt cervantina en aquest sentit. No? El fet que ni assaig, ni a poesia, bueno, Clara també no? Fica una sèrie de poemes sí. També, no? Ni en diaris, ni en referències culturals, fins i tot n'hi ha fotografia, hi ha alguna fotografia. No? És una mescolança, no? Sí. De tot, molt cervantina. Sí, bueno, sí. Que de fet, sí, quan sí. Va així el Quixot, la novel·la es va parar. Va haver-hi 300 anys que no va haver novel·la. Perquè ningú va ser capaç de continuar allò que va fer, no? I ara sembla que hi ha un tipus de novel·la, també més pareguda a la del segle XIX, però hi ha una literatura que jo crec que reprèn sí, bueno, l'herència de del Quixot, de Cervantes. Sí. Bueno, ja... Ara ho pots dir, però que no serà de Cervantes. Sí, sí. Ai, la, bueno, el que comen... Responent a la teva pregunta, no? El que sí, efectivament, jo escric com una persona d'ara, però no amb els esquemes de les novel·les del segle XIX. I per tant, si això seria anomenat postmodern, doncs pues val. Si demà li anomenem d'una altra manera, doncs pues també valdrà, no? No ho sé, perquè els noms van canviant i tot això, i la gent se molesta. Ara també, abans totes les novel·les eren d'autoficció i ara autoficció és...
et fa un eczema en la pell si li dius a algú que ha fet autofacció. Ara la gent s'ho pren malament? Sí, sí, més o menys de la mateixa manera que... Sí, sí, sí. Jo ja he vist en diverses persones que fan una cosa que fa 4 dies s'anomenava autoficció, que si, no, no, però jo el meu no sap... És simplement perquè uno vol tindre un camí individual, no? I diu, no, a mi no me poses aquesta etiqueta que té, que tenen aquells 15, no? Jo sou una cosa especial. I com li anomenem? Ah, no sé. Pues, bueno, jo no vull, jo no pretenc aquesta especialitat ni tot això. Però les novel·les meves estan plenes de referències, és veritat. Bueno, sé que alguns lectors això els atabala i diuen, sí, però què has fet, home, però sí, tio, no siguis tan pesat. Però és que a mi, és que quan he escrit aquestes històries ho he necessitat, això. És a dir, he necessitat desplegar davant de mi, del meu nas, de la fulla en blanc, el mapa que explicava com ideològicament m'estava jo movent. És a dir, d'alguna manera no he volgut fer un poc de... Podia fer-ho perquè la novel·la permet fer això, però de fer cites que no dius de qui sóc ni coses així, saps? Que alguna n'hi ha, no? Però és com que de moment estic agafant una idea d'algú i dic, no vaig anomenar a este algú. Imaginem que, no sé, a algú aquesta idea que estic explicant aquí li interessa, li pareix interessant i va atribuir-me-la a mi quan jo no he fet això i l'ha fet a no sé qui, per què no el nomeni? Posem per cas que algun lector llegeix això i aquesta cita no li interessa en absolut. I després ve un nom, doncs també se'l saltarà, igual que jo me salte els noms de les coses que no m'interessen, perquè el que sí que jo no pretenc com a escriptor és que un lector tinga que repassar i comprovar i saber totes les coses que n'hi ha ahí. Simplement això és una font inspiradora. Que a algú li interessa? Estupendo. Que no? També. És a dir, qualsevol lectura d'un llibre d'estos és vàlida, crec jo. Fins i tot si tu, pues això, passes per damunt de, què sé jo, no? D'una cita de... van al cine a veure... com és esta pel·lícula de John Huston, la de... És que mira el títol en anglès ara i no... La de que va fer en Marilyn Monroe i Clark Gable, que és l'última pel·li d'ells, de Misfits, és el títol. Vides salvatges. Sí, sí, apareix ahí. Ui, posem per cas que tu no saps qui és Marilyn Monroe. Bueno, doncs ho saltes i ja està, no passa res. Evidentment, nosaltres sí sabem qui és Marilyn Monroe, però posem per cas que no has vist la pel·lícula. Bueno, tampoc és... O sigui, no és una cosa substancial, però evidentment, si has vist la pel·lícula, trobaràs ahí un algo. Una gràcia. Simplement, un algo. I aquest algo pot fer-te avançar en la novel·la, però no és indispensable. No és indispensable. I aleshores... Bueno, jo he tingut una sort i és que quan he escrit aquesta novel·la he estat sense treballar més que en la novel·la, vull dir que he estat dedicat 100% a l'escriptura i clar, això et permet també dedicar-te 100% a la lectura, així que al mateix temps que llegia, perdó, que escrivia Serem Atlàntida, també he pogut llegir molts llibres, sobretot coses que tenen a veure amb Trieste i amb l'Imperi Austro-Hongarès, bàsicament, no? I aleshores, aquest pozo de lectures que he fet durant l'escriptura de Serem Atlàntida m'han permès a lo millor o m'han fet citar alguna cosa. Altres coses són coses del passat, jo què sé, de les que vas acumulant d'ahir. És que la vida és llarga i jo ja no tinc 20 anys, i aleshores comences a tindre ahir un bagatge de coses de cinema i de literatura que vas acumulant i ja està. Jo tampoc soc un superbon lector, ni estic tot el temps ahí, o sigui, faig el que puc, no?, dins del que la vida me permet. Ara, agradar-me m'agrada, vull dir, m'agrada llegir autors que m'interessen, que desconec i que, bueno, i espero continuar descobrint. I jo he après, quan he agafat llibres que fan cites, o, per exemple, Vilamata és un tio que està citant tot el temps. O sigui, la meitat de les cites se les inventa i l'altra meitat són veritat, però jo he après coses, per exemple, jo no coneixia Sebald, jo no el coneixia, i bueno, doncs un dia llegint Vilamatas veig ahí, no sé, ni me'n recordo d'on ni en què, però de moment cita Sebald. I per la cita que ell va fer i per la manera en què va comentar-lo, vaig dir, ostres, m'interessa, no? Aleshores vaig anar a Sebald. Quan vaig llegir Sebald, quasi me caic de la cadira, vull dir. O sigui, aquest autor per a mi ha estat un descobriment tardà, no? Però m'ha paregut genial i de fet se nota en la història aquesta. I bueno, no me fa vergonya que se note, de fet ja ho dic així. I ho he descobert gràcies a Vilamatas, és a dir, gràcies a una novel·la, no gràcies a un assaig sobre literatura, sinó gràcies a una novel·la en la que se feien cites, que segurament
he saltat per damunt altres cites que eren interessants i que en aquest moment pues, no he reparat, no? Però bueno, tot el món fem la nostra tria. I menys mal, no? Perquè si no, fixeu-vos, no? En el lloc on estem, ni sumant les vides de tots els que estem aquí, anem a poder en això. Mm. I bueno, pues, hem de fer una tria. Pues, ja està, això és. Aquesta és un poc la idea de la cosa. I sí, a voltes me van encadenant les coses, no? Una història és com lo de les cireres que tu dius, pues, una cosa me ve a l'altra i de sobte ahí encaixen, no? Per exemple, una de les coses que apareix citada ahí, que també va estar un descobriment per a mi molt curiós, no? En un moment donat, jo vaig fer un viatge a Bordeus, no? A la ciutat francesa, al sud de França. Vaig anar a una llibreria, això sempre ho faig en tots els llocs, i allà en la llibreria em trobo un llibre xicotiu que, bueno, posa en el títol el París, la verdadera història del falso París, o no? Algo així, París és un error, no sé, no recordo molt bé com era. I vaig agafar el llibre que em va cridar l'atenció i llegir la coberta i explica la història de la construcció d'un fals París al costat de París durant la Primera Guerra Mundial, on pretenien els francesos, la idea era, no?, que els alemanys bombardejaren el fals París. Ara, això s'explica, ara no té ningú sentit, però s'explica perquè els avions de la Primera Guerra Mundial, que van començar a funcionar, diguem, en mitjà de la guerra, pues eren avions molt lents. I aleshores, quan aquests avions anaven a bombardejar una ciutat a plena llum del dia, des de baix se'ls carregaven, perquè anava l'avió que pareixia un... Claro, aleshores, què van dir? Bueno, pues podem bombardejar de nit. Aleshores, clar, de nit, molt dir, per a un tio que està en terra és impossible pegar-li a l'avió. Però l'avió tampoc sap molt bé on deixar caure la bomba, és tot un poc saps? Un joc d'hombres, no? Aleshores, estos francesos van dir, hòstia, anem a fer una cosa. Tenim una curva del Sena molt pareguda a la curva que n'hi ha per en la ciutat de París. Per què no construïm un simulacre de París, li posem llums i quan els avions vinguen no saben quin és el bo. Sí. I jo dic, això és veritat. I vaig anar al llibreter i li vaig dir, escolta, això què és? I li va dir, no, aquesta història és una història increïble, però és certa. Va passar aquí, tal i qual, no sé què. Evidentment vaig comprar el llibre. I després, és que, claro, després el simulacre anava perfecte. Vull dir, pues són aquell llibre que compraria, no recordo quan, però va ser abans d'iniciar l'escriptura d'això. Total, que... Claro, les coses s'encaixen, no? A voltes de sort, però jo què sé, jo no sabia la història. I la llibreria aquesta n'hi havia milers de llibres. Jo vaig anar a parar a aquesta, pues, de casualitat, si no, ni m'havia assabentat, no?, de la història. Però bueno, és molt simpàtica. És molt simpàtica i, de fet, es va construir una part i després es va abandonar perquè era el final de la guerra i ja la guerra es va acabar i no va tindre jo més repercussió. El que sí que és curiós és que... Després, això està molt a prop de l'aeroport de Charles de Gaulle i va ser el lloc on després va accidentar el Concorde. Recordeu l'accident del Concorde? Sí. Hi ha un vol que va de París a Nova York, ple d'alemans, a més, tot ple d'alemans, i l'avió ix, hi ha un fallo del motor i cau. L'últim, que va bé. L'últim. A partir d'ahir la companyia tanca els vols de Concorde i va ser l'últim vol del Concorde. Un avió raro, així. Bueno, pues va caure allí, va caure en el fals París. És a dir, va caure, un avió ple d'alemans va caure en el fals París, en el parany d'això. És una història tremenda i ahí n'hi ha un lloc de memòria, un monolit i tal, que no fa falta que sigui una escultura de 40 metres, simplement... Claro, bueno, això. Veus? És que en realitat, o sigui, jo mentre anava llegint-la, anava rondant-me la qüestió de quina importància té l'especialitat en aquesta novel·la. I amb les coses que aneu comentant tu, Rosalia, jo vaig veient que la matriu conceptual que hi ha ja no és només la representació de l'espai, la representació de la ciutat de París o de Trieste o d'algunes ciutats croates, no són les representacions, és la idea d'entendre que el segle XXI l'entenem des de l'espai, l'entenem des de la nostra dimensió més material i a través dels seus espais em fa l'efecte que aquesta novel·la és un gran exemple per a poder entendre qui som i qui és l'entorn on vivim i on estem. Els seus espais ens permeten connectar amb el passat, amb el present, però també connectar en la línia de l'igual a igual de les persones. Aquesta sensació la vaig tindre quan, com he dit abans, quan vaig llegir el llibre anterior, el de Gegants de Gel, però crec que així
Jo no sé si era la teva intenció, però em pense que li has fet una volta més i que això queda més palpable. Crec que això que deia de Deleuze al principi, l'exercici de territorialitzar i desterritorialitzar van en paral·lel en la novel·la. Som capaços d'entendre moltes coses a partir del físic, de l'entorn físic que tenim, de la geografia europea, però també de les ciutats i dels petits espais en què des dels quals tu parles o pels quals els teus personatges es manegen. Crec que això és un ingredient que té la novel·la, que és capaç d'interpel·lar al lector contemporani. Perquè, en realitat, la novel·la del Dèneu és realista, no? És una novel·la de la descripció, de l'acurament, però també és una novel·la que a mi em fa l'efecte que no va a l'àmbit de l'experiència directa, de l'experiència física i material, i en canvi la novel·la postmoderna o diguem-li X té totes aquestes referències que són abstractes, aquestes intertextualitats, però també té un costat molt palpable. I crec que això és el que fa que siga llegible, si no seria insuportable. Si no hi hauria persona que s'enfrontara als seus llibres. Ja, clar. Esa cosa d'agafar-te a un espai i a mi això, sí, és interessant el que comentes, no? I, bueno, jo no sé si ho havia pensat fins a aquest punt o fins a aquest nivell, no? Però el que sí que és cert és que a mi m'interessava lo del nom, és a dir, lo d'agafar-me a aquest territori, no? I que aquest mapa que estem teixint pues, tingui un ancoratge al territori, no? Amb el nom i amb aquest nom que va modificant-se amb el temps, no? Per això, per exemple, contínuament les cridades al dir Sant Jacobi, no? Que els alemans... Això és fantàstic. Que els alemans diuen Sant Jacobi, que els italians diuen Abadzia, que els croats diuen Opatija. Opatija. Tres ciutats, o sigui, tres noms que no se pareixen en res. Sant Jacobi, Abadzia i Opatija. Caram. I els tres ahí situats, no? I clar, al lector podem dir, què li importa? És una... Mira, per a mi els lectors que a voltes se desconnecten de la novel·la un poc per aquestes coses, perquè diuen, a mi què m'interessa que se diguera de tres maneres? Bueno, pues és que és justament, això és central. És a dir, justament això és central. És a dir, la novel·la ha d'agafar un punt que no se maneja en el mapa i que se diu de moltes maneres i que per tant se converteix en moltes coses. I si no ho fas palès d'aquesta manera, pues clar, la història està en un altre nivell, en una lectura on t'interessa molt el que li passa als personatges i tal, però clar, no és el cas d'una novel·la així. El que li passa als personatges pot ser relativament important, però és evident que hi ha moltes altres coses, no? I a mi m'interessava això i per això m'interessa... La poètica del nom me pareix a mi una cosa fonamental. Hi ha un escriptor que a mi m'agrada molt, que és Tavares, un portuguès, Gonçalo Tavares, un tio fantàstic on escriu, però hi ha un moment en què hi ha un llibret que diu breve, notes per a una literatura breve o així, no recordo bé el títol, i diu, no, els noms dels puestos no s'han de posar, o sigui, no s'han de posar, els puestos són perquè si no, pues, li aportes localisme i li traus universalitat i tal, però per a mi és necessari posar-los, és necessari perquè apel·la a aquest enganx entre el mapa i el territori, exactament. Ara, per què no faig jo novel·les d'ací? Això és una cosa que... continuar. Perquè parla de moltes coses d'ací. Sí. Vull dir, quan he posat aquest cartellet dels feixistes que diuen... En Itàlia s'ha de parlar italià. Parlem italià, o si no, les brigades feixistes ja s'encarregaran de fer-vos saber amb dos hòsties ben pegades. ¿Vale? Sí, sí. I això és... Vamos, no fa falta ser ningú hermeneuta per a saber que estic parlant d'aquí també, no? Sí. Bueno, m'interessa que aquesta mirada vinga de fora, no? D'un cartell de l'Espanya... de la... Sí, de la creua d'Escaules, de la Itàlia fixista de Mussolini. Tenim iguals aquí, no? I, bueno, a mi m'interessa això perquè crec que és molt important que nosaltres vegem la història nostra, i això té a veure amb la pregunta que tu feies abans. Per a mi és molt interessant que veiem la nostra història en connexió amb les altres històries. La història d'Espanya té peculiaritats que no tenen les altres, però al final el conflicte entre les idees ultraconservadores i les idees, diguem, progressistes, és el conflicte que anima tot el segle XX, no? I que anima la Primera Guerra Mundial, la Guerra Civil Espanyola, la Segona Guerra Mundial, etc. I d'això bevem tots, no? I per això no hem de despistar-nos que el feixisme no va aparèixer només en Itàlia o en Alemanya o en Croàcia, no? També... Però aquesta mirada de fora, de moment a mi m'interessa, no sé. M'interessa que aquestes novel·les... O sigui,
abans t'ho has comentat lo de que hi ha novel·les fortes però no hi ha lectors forts, no? Sí. És possible, no ho sé, però jo crec que si parlem ara, per exemple, de literatura catalana en el cas nostre, això pot ser encara més greu, perquè nosaltres tenim aquí un índex de lectura en català molt baix i, sí. Bueno, pues jo crec que se necessiten coses que apel·len a un lector universal, no a un lector local, a un lector universal. I veiem si podem agafar això, si no podem ser, diguem, suficientment valorats en casa nostra, pues que ho aconseguim per la via de fora. Un problema i alhora una virtut que ha tingut la literatura catalana. Espriu, Salvador Espriu, és un poeta molt incomprès, així, però en altres llocs és un top 10 de la literatura conceptual i de la poesia contemporània. Per què passa això? Potser tu has dit abans, a mi m'atrauen les coses estrangeres i penso que són més interessants que no les pròpies, no? Bé, potser és aquest, perdona que t'ho diga, complex d'inferioritat que tenim els valencians i tota la gent que vivim en els països catalans d'una perspectiva de jo soc xicotet però això que fan a París és fantàstic i meravellós, no? I això es trasllada també, o sigui, l'ànima dels pobles es trasllada a les obres. Són un reflex indiscutible sí, sí. D'això. I segurament el fet d'apel·lar a un lector universal o a un lector més ampli que no siga l'autòcton, crec que és una bona via perquè en el fons també s'està apel·lant a l'autòcton però des d'un altre punt de vista. En compte de, no? Això, ara en literatura li diuen la perspectiva egocentrada, no? De jo mire a mi mateix, o geocentrada, jo mire la Terra, però és que la Terra em torna sempre un reflex. I tu mires Europa, però és que aquesta Europa que hi ha ací, aquesta Europa està tornant a nosaltres, perquè el que els ha passat a tots els pobles europeus que tu descrius, li ha passat al poble valencià, o sigui, no és que no fa falta tampoc saber molta història. Perquè al final és un viatge d'anada i tornada. En Ushuaia potser era més difícil. Sí, bueno, Ushuaia era un territori límit que m'interessava només per la qüestió, diguem, de la idea de frontera, no? Però també som un territori de frontera nosaltres, eh? Clar, i tant que sí. I Benixama més. Sí, i Benixama més. El cas és que a mi, o sigui, jo crec que el contar històries nostres que han estat tant de temps sense contar, no? I per tant que s'han de contar, doncs a mi em resulta més complicat, o sigui, crec que se me n'aniria, diríem, la veu a l'assumpte polític i necessite que la novel·la se desvingui, o sigui, que arribi a la política per una via indirecta, no per una via directa, saps? Aleshores, per això, preferís explicar una història de, diguem, de supressió lingüística, no? Que li ocorre a un eslové o a un croata al costat d'un italià, que no la història nostra, que evidentment jo la conec i molta gent la coneix i molta gent no la coneix, no? També és així. Vull dir, no sé, crec que l'altra via l'hem provada, o sigui, nosaltres hem fet novel·les nostres i hem contat coses nostres i, bueno, han tingut una repercussió entre nosaltres, però ja està. No n'hi ha molts casos de, o sigui, d'autors que són molt bons i que són de casa nostra, no se coneixen ahí fora, no? I bueno, jo crec que a mi m'apetia donar-li un aire distint, però bueno, evidentment jo sé que aquesta frase de Vilamates és una butat, també, vull dir, som perfectament conscients que això és una xorrada, vull dir, claro que n'hi ha dignitat en tots els pobles, però clar, i per descomptat també en el nostre, clar. Sols que a mi com a narrador em costa aquesta, no sé, aquesta tentació de situar les coses molt... Molt a prop, no? Bueno, també és un repte, no? Perquè cada novel·la és un repte, jo què sé. Tu has dit, esta te sembla un gir més que... És que jo quan la feia pensava, jo no, o sigui, no puc repetir el mateix, no? Has fet una cosa que per a mi té que veure amb l'art, independentment del resultat, que sigui bo o roïn, per a mi té que veure, o per almenys jo el pense com un objecte d'art, no? No com un objecte de distracció. I ara vaig a fer un altre, he de fer alguna cosa més arriscat, però alguna cosa més, no el mateix. I, clar,
cada repte pot ser l'últim, perquè a lo millor només una quarta novel·la. Ja veurem, però la meva idea seria que a la pròxima he de fer una cosa que... No que, a lo millor, que vaja més allà, que serem a Atlàntida i que ja siga... No sé, però una cosa que no sigui una repetició ni de Serem a Atlàntida ni de Gegants de Gel, clar, que era una novel·la més narrativa, ni d'Intercanvi, que era una novel·la més narrativa, jo crec, encara que Gegants de Gel. O sigui que he anat fent cada volta més conceptual i menys narratiu. Bueno, a veure ara què ells, no? Però per a mi és un repte com a escriptor, veure quin camí li dono jo a això. I no sé si eixirà o no eixirà bé o no, però bueno, jo ho intentaré, eh? No sé, jo què sé, ja buscaré el moment i el lloc per a poder fer alguna cosa i a veure què, no? A veure, no sé. Home, jo estic content del resultat d'això. Abans hem parlat, Gegants de Gel va funcionar extraordinàriament bé. Ara fa poc s'ha fet la desena edició. Desena, la desena edició, sí. És per a un moment difícil en la venda de llibres, sí. i per a la narrativa nostra, i per a, bueno, no sé, per a un llibre que ningú volia, o sigui, és curiós, és curiós. Ara, este llibre no té tantes vendes com l'altre, clar, no té els premis que va tindre l'altre, ara també és normal, no? Però bueno, per a mi és una aposta per incidir en el terreny d'aquest tipus de narrativa que intenta mirar la narrativa sense complexes, no? Sí. Sense complexes de cap tipus i intenta dialogar en les literatures europees de tu a tu. L'altra cosa és que després diguin on vas tu, eh? Però bueno... S'ha d'intentar. Però sí, per a mi és la meva opció, no sé... El fet que estigui publicada, sí, en l'editorial Periscopi no és una casualitat. No. Vull dir, no sé si la coneixeu, aquesta editorial justament encarna les idees que estava explicant Joan, i és una editorial que publica autors catalans, però normalment són autors que tenen la mirada posada en un altre punt. No és una perspectiva autòctona, sinó una perspectiva potser una miqueta més europeista o universal, no sé com li diria tampoc. I publiquen llibres rars, la veritat, no? Publiquen novel·les normals. Les coses com són, eh? Sí. Si eres el catàleg, és una editorial molt peculiar i té unes narracions que jo crec que cap editorial més de la literatura catalana s'arrisca a publicar ara mateix. I malgrat tot els va bé. Sí, sí. Sí. És bona, és una, sí, editorial acurada en molts aspectes i en els discursos. Sí, perquè té uns lectors, diguem, fidels, no? Sí, bueno, n'hi ha gent que entra molt a l'editorial perquè els llibres que han fet els agraden i aleshores pues, van entrar en aquest joc de confiança, clar, en una editorial jove. Que es va crear, crec que el 2013, penso, el 2012. Sí, sí, no té massa temps. Bueno, és una editorial molt petita, molt xicoteta, que és com una família, i aleshores a mi me tracten molt bé. Quan el tracte personal i així, són gent molt, molt amable, molt respectuosa en el model lingüístic, consulten totes les coses que volen fer, que no... No sé, jo m'he sentit bé en ells, i quan vaig fer Gegants de Gel, després sabia que la següent novel·la pues, probablement acabaria apareixent en Periscopi. No tenia una no tenia un contracte signat prèviament a escriure la novel·la, però tenia moltes possibilitats de que la novel·la apareguera i per fi pues, he pogut fer una cosa sabent que es publicaria i així ha sigut, no? Perquè les altres coses eren un patiment com el de la majoria dels escriptors, eh? Que escrius una cosa que pot ser genial o no, però no n'hi ha qui la publique perquè no n'hi ha venda de llibres. Jo he tingut la sort d'enganxar aquesta editorial, que els hagin al veig Gegants de Gel i que de moment me vulguin allí. I bueno, ara he tingut ofertes de més puestos, que això també està bé. He tingut, per lo menos, interès d'altres editorials que m'han buscat per a veure què i què no. I de moment pues, m'he quedat amb estos, però bueno, la veritat és que sí, que està bé. I després el disseny del llibre també pues, és molt peculiar. Fixeu-vos, per exemple, no? Quan van fer la cosa de la coberta, me van enviar 5 propostes diferents, no? D'esta. I està entre elles. I jo vaig veure les 5 propostes i totes m'agradaven. Totes. I dic, caram, lo normal seria que diguera, uf, no sé. Pues no, totes m'agradaven. I de fet vaig quedar ahí molts dies i dies pensant quina era la que encaixava millor en el text i tal. Al final vam decidir per esta, que en un principi apareixia amb un mapa en el fons, en un mapa de,
d'Europa, de sí, amb una marca, com una marca d'aigua un poc, però i aquí també, no, en la part de darrere, però finalment aquest mapa en la marca de la tal pareixia massa confús i vam decidir pues suprimir el mapa i deixar a les dues xiques que són com el llibre de Koselleck, futuro i passat. Miren, un mira acaba davant i l'altre acaba darrere, no? Que és un poc la aquesta distància benjaminiana que hi ha també en el text, no? En el sentit que no podem entendre la història sense el passat, però que el futur ens empenta cap a davant, no? I aleshores tampoc podem viure en el passat, eh? Aquesta idea que apareix en una reflexió de Benjamin al voltant del quadre de Paul Klee és una reflexió molt coneguda, no? De l'àngel, es diu l'àngel de la història i conta la figura de Paul Klee és com un àngel que mira cap a davant i en els braços així oberts intenta frenar-se, però l'aire l'espenta, no? L'espenta i ell mira, acaba el passat, veu on van caent tota la sèrie de morts que n'hi ha en Europa, però s'allunya, perquè va acabar el futur. I aquesta idea m'interessava, no? I bueno, pues, és segurament un poc casual, no? Però aquesta idea de que en la foto hi ha gent, dos xiquets, que són, per tant, el futur, no? Però que cada un d'ells mire cada un lloc, val? Pues és peculiar, no? Respecte del títol, vull contar una cosa... Ah, una... sí, del títol jo m'he fet una pregunta. Ah, pues i vale. Ara... Sí, sí, d'acord. Gegants de gel i serem a l'Àntida, jo li trobo una connexió semàntica amb l'aigua. Sí. Els dos. Això existeix? És casual? Ho està pensat? O... Sí, o, sí. O no té res a veure i ha sigut una pel·lícula meva? No, no, no. Ja... És una cosa semiconscient, crec. Crec que en els dos casos, en la qüestió de l'aigua, té que veure també amb la qüestió de que del fred un poc, eh? Bueno, l'aigua pot ser calenta també, ja ho sabem, però l'aigua sempre és una cosa que ens recorda a nosaltres a la frescor, no? Algo, i crec que tant Gegants de gel com Serem Atlàntida són novel·les que encara que tinguin una prosa hemorràgica de vegades, jo vull que siguin contingudes. És a dir, jo no sé si esteu d'acord amb mi en això, però jo procure que no ser escandalós quan en l'escriptura. Més bé ser calmat. I aleshores, aquesta apel·lació a l'aigua, l'aigua que apaga, no? El foc, diguem, té que veure amb això. Però bueno, n'hi ha més lectures del títol, eh? En quant a Serem Atlàntida. Sí que crec que té una connexió. Eh? Encara que no és una cosa que hagi sigut ahir superben pensada. I de veuràs de seguida per què, perquè el títol este no me'l vaig inventar jo, com l'altre. Este no? No. Jo no, veu que ja he delegat. Tampoc l'ha posat l'editorial, que és el que podríem pensar. Jo, un viatge que vaig a Benixama, em trobo amb un amic meu, és un bon lector, i parlem de literatura moltes vegades i tal, ens saludem per el carrer i el tipus em diu: el títol de la teua pròxima novel·la és Serem Atlàntida. I jo, home, escolta, dic, primer digues bon dia o algo, no? I jo dic, per què? I dius... Claro, ell no l'havia llegida. Esta és la gràcia, que ell no havia llegit la novel·la. I jo me quedé pensant, al principi, claro, la pròpia situació, la pròpia escena fa pensar en que això és una barbaritat, no? Però jo em quedé pensant i dic, hosti, és veritat. És veritat, o sigui, això és Serem Atlàntida. I el títol m'agradava, futur i passat, és igual, Serem, futur, Atlàntida, passat, Atlàntida, ficció, simulacre, Serem, protecció, existència, vull dir, tenia una connexió bona, no? I hòstia, i tu eres el, claro, este és el germà d'ell, escriu també, i este li posa els títols al germà. Són un ofici, no? Claro, ell és un tio sintètic. Jo vaig pensant, hem d'escriure un conte que es titula L'home que posava títols als llibres. I m'imaginava una història així, saps? Un personatge en un poble ahí perdut com Benixama. Que comença a haver una peregrinació d'escriptors que van allà buscant a un tio perquè es posa el títol, perquè no saben què... I bueno, jo he explicat aquesta història un dia amb ell allí en el públic i quan vaig acabar d'explicar la història va dir, això no va ser així. I dic, hòstia, i aleshores li va contar l'història d'una altra manera. I jo dic, bueno, la gent se va riure molt i ningú ja sabia el que era la veritat. El que és més greu és que jo crec que nosaltres tampoc ho sabem ja com va ser. Jo ja
jo ja no sé, la, i ahir entrem en una... Sí, bueno, en fi, no sé, si estiguera ahí aquí, pues segurament faria la tercera via, però el cas és que el títol no el vaig posar jo. I quan jo, bueno, jo havia posat altres títols que ja començava a donar-me compte que jo no soc guapa als títols, eh? I el de l'editorial, el de Periscopi, no, tia, home, i aleshores ell me va suggerir algun, tampoc a mi m'agradaven, i ens va vindre este títol, i jo, pues, és bo, és molt bo. Li dic, i a Niol, que és com se diu este xic, em va dir, molt bo, això m'agrada. I aleshores, pues, vam... Clar, i jo, pues, després li vaig... Però no apareix en els crèdits del senyor, no? No apareix. No apareix. Està ahí ocult, però bueno, jo crec que la seva disposició és així, a la vida oculta, o sigui, aquí... Està bé, sí, sí. A la pròxima el convidarem. Sí, segur que està ara en mi germà, vés a saber fent què. Posant algun títol o alguna cosa. Pues si voleu fer alguna intervenció o alguna pregunta. Sí, nosaltres hem xerrat molt, sobretot jo. Sí. Però si voleu, clar, preguntar alguna cosa, bueno, no sé, o comentar qualsevol cosa del que hem dit. A mi hi ha hagut un moment quan parlaves de que no t'agradava escriure, sí. M'ha recordat un aforisme de Fuster. Uh-huh. Parlava que les descripcions en les novel·les no s'havien de fer, perquè això era cosa de notaris. Descriure era cosa de notaris. De notaris. Clar, Fuster és que era molt incisiu en les coses. Sí, no sé, jo no sé... Bé, algunes vegades sí que he trobat algú que ha fet un comentari per ahir, no? I ha dit, no, és una novel·la molt descriptiva i tal. Jo no estic d'acord amb això. Jo no trobo que les novel·les que jo he fet siguin descriptives. Mira, és que tot un moment de descripció és segurament consubstancial a la pròpia literatura, a la narrativa, a la literatura no, a la narrativa. Però jo no diria que les novel·les són descriptives en el sentit d'obsessionar-se en els detalls físics d'una cosa. Pense. Jo diria que són més reflexives, no, que descriptives. Però de tota manera, jo en ningú moment m'ha fet falta imaginar-me els personatges tampoc. Ah. Veritat? Ja. No. I ara que ho penses, sí. O sigui, ja estan, ara que ho penses, pues, no m'ho ha plantejat. Els meus sí que tenen aspecte. No. Jo sí que, tu sí, tens sí que els podria descriure. Ah. Però... I són guapos? Jo aquí sóc la veia. Són normals. Vale, vale. Mirko no és guapo. Mirko no és guapo. Vale, vale. Però la dama croata, sí. La dama croata és la que més força diguem, té, no? La comtessa russa. La comtessa russa. La comtessa russa és la que més força té com a personatge. Li diuen Vladka de Vladimir Lenin. No? Fantàstic. Sí, sí, clar. Perquè té un avi així... Sí, o el pare, no? Sí, clar. És veritat. Sí, penso que era el personatge que més força. Sí. A mi, el personatge que més força. Vaig estar ahí... Bueno, aquest personatge em va costar esforç perquè en un moment donat, en la primera versió de la novel·la, havia, el personatge se desdoblava en dos noms diferents, que eren molt pareguts. I per un costat, una era Vladka Babich i l'altra era Vlasta Gravich o alguna cosa així. I clar, perquè un era, diguem, el personatge que havia construït Clara i l'altre el que havia construït Mirko. I aleshores, com les dues narracions no eren idèntiques, sinó que eren, diguem, paral·leles, en moltes semblants, però no idèntiques, doncs jo havia decidit posar dos noms diferents. I la primera persona que va llegir el text abans de, bueno, en una primera lectura, en un moment donat li vaig dir, què opines, què t'ha paregut que siguin els noms diferents? I em va dir, ah, que són noms diferents? I vaig dir, això no funciona. Perquè, clar, eren molt semblants. I és normal que un lector que té ahí mil coses en el cap pues no se fixe en una cosa. Que a voltes dius, no sé. Així que vaig pensar que, bueno, que tampoc era qüestió de complicar-ho tant i vaig anar a tornar a un nom per a... només per a persona. Hi ha una cosa, una pregunta que no volia fer, que era però... Sí, però vaig a fer-la. Però vaig a fer-la. Però vaig a fer-la perquè... No, perquè és el que més m'ha sorprès moltíssim. Quan els emigrants, els d'Alep,
aconsegueixen passar la frontera a Alemanya, sí, no? Sí. I es perden en un parc d'atraccions. Sí. Jo ahir ja em vaig quedar. Mm. És una metàfora, no? Perquè em vaig quedar molt sorpresa, no? No ho sé si és una metàfora, vull dir, és una part que té a veure amb lo desconegut al que nosaltres ens enfrontem. A mi és una, o sigui, és un moment en el que, de moment, quan van aparèixer els personatges estos d'Alep, no? Que venen marcats per les imatges de televisió dels pobres estos passant la frontera entre Eslovènia i Àustria i tal, terribles imatges, eh? I bueno, de sobte que algú els ajude, també crec que és una cosa possible i segur i normal, i de pronte vaig pensar que estos havien de desaparèixer. Que havien de desaparèixer, però no de qualsevol manera, sinó desaparèixer en un parc d'atraccions. És a dir, en el lloc del simulacre, no? En el joc del simulacre, jo vaig pensar... Clar. Jo he anat només una vegada a Terra Mítica, en un viatge escolar, i vaig... No sé, jo és que no... Tot allò de... Bueno, està molt bé per divertir-se, jo què sé, estarà estupendo, però... Eixa cosa d'utilitzar sempre els pobles indígenes i tot això per a fer ahir... no sé, sempre me sobta, no? I aleshores vaig pensar que una possibilitat era que la història acabara d'aquesta manera tan impossible, no? Perquè en realitat, si te fixes, ahir n'hi ha un impossible, no? Ahir els personatges estos pugen a una atracció i quan Mirko i Clara els esperen i no baixen, no? I aleshores pregunten, escolta, ha pujat una família en un tal? I diuen, no hem vist res. O sigui, com que no has vist? Que no pot ser, no? O sigui, normalment podien haver-los vist, o sigui, qui se'ls ha tragat? Sí. Bueno, pues, evidentment això se podria dir com una metàfora del que passa quan amb tots els que desapareixen, que no veien els seus... Que no els importa a ningú. Però a ningú li importa, sols a Clara i a Mirko els deixa un pau així en xoc, però que desapareguen així pujant a una atracció de fira, que a més en busca d'ells, me pareixia que era... Bueno, que era una imatge que jo volia provocar, no? Impactant. I que, sí, que volia d'una manera... provocar també aquest desconcert, no? en el lector, però és una cosa que no se resol, ni jo sé la resposta, no sé on està, no sé on està. Vull dir, han desaparegut, igual que com tu has dit, desapareix la gent de les històries que un dia són en la televisió gran, no sé quina gran cosa, i després mai no hi ha continuïtat. No, ja, no sabem què ha passat, jo què sé, no ho sé, però la vida continua igual, no? No t'espera per això. Mm. Bueno, està bé que... Sí, a mi és una imatge que m'importava en la novel·la, no és una imatge, diríem, un recurs així d'última hora, sinó que era una imatge central per a mi, encara que vinga a la part final, però era una imatge central. Mm. Bueno, no sé si estaran cansats ja. Bueno, segurament sí, no? Perquè, clar, nosaltres... Quan, mentre xerres, pues, vas xerrant i tot va bé, però quan escoltes dius, no se callen ja. Però no se callen ja, esto es lo que... Sí, bueno, no sé. Per a mi és un gust sempre conversar amb vosaltres i bueno, tornar així a Castalla i veig que si fas una altra novel·la me tornareu a convidar, espere, així que... Estaré obligat i tal, sí, fantàstic. I l'home de Sintos també. Sí, també. Ah, li ho diré, a veure, perquè... Sí, una volta amb ell m'han fet una... bueno, ell juga a l'equip d'escacs amb mi també, i nosaltres juguem a l'equip de Muro. I quan vaig presentar la novel·la en Muro, me van dir, bueno, va presentar-te la novel·la no sé qui i tal. I quan estava allà a la taula vaig veure que ell estava allí. No és normal que ell estigui al Muro, però com anem a jugar als escacs, pues, vaig pensar que bueno, pues era una possibilitat. No? I aleshores ell va vindre a saludar-me i es va acostar i va seure a la taula. I diu, no, és que vaig a fer-ho jo, això. Vaig a presentar-te una novel·la. En fi, li havia acceptat un muntatge ahir d'aquells i tal, i jo no sabia... Era una sorpresa. Sí, sí. Jo fixa't com és la cosa. Jo li vaig dir, a Benissama li vaig dir, vols presentar-me tu la novel·la? I em va dir, no, jo aquestes coses no les faig. Només poso títols. Efectivament, així com super, perquè és categòric, saps?
i després vaig a Muro i va el tio i se presenta al costat i ho fa. I diria, això no n'hi ha qui ho entenga, però bueno, tia, així són les coses sorprenents. Pues lo decimos así, ¿no? No, a ver, pues. Gracias. Muchas gracias. M'he posat millor del constipat i tot, eh? Sempre l'activitat sempre... Enguany no tenim llibres per... Bueno, està bé, tranquil. No han fet. Però compreu-lo, que és molt bo. Bueno, jo ja fet que anirí a la biblioteca de Lluís, sí. Que no es coneixien, ah. Compren. Ah, molt bé, molt bé. Sí. Claro. Sí. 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 Sí.